Què tal? Comencem este nou vídeo a Fontanars dels Alforins perquè avui toca fer el reconeixement de la BTT Tarahumara que faran el pròxim dia 28 de febrer. En un dia que serà passat per aigua, comencem el recorregut. I primers metres ja eixida pels carrers de Fontanars dels Alforins en este recorregut que té poc més de 37 quilòmetres i una miqueta més de 1.000 metres de desnivell positiu. I eixim ja de Fontanars, primera curva. Travessem la carretera que va cap a Fonafiguera i ja ens dirigim cap a la serra. I primers 2 quilòmetres i estem guanyant altura ràpidament. Allà darrere podem veure el poble de Fontanars i de moment continuem per pista asfaltada. Però la serra ja la tenim molt a prop. I primera zona per camins de terra, en este cas prou bons i anem prou ràpid. I continuem pujant sense parar, una pujada suau però que cada vegada va empinant-se una miqueta més amb l'objectiu d'entrar ja dins de la serra i arribar a un dels punts més crítics d'esta marxa tarahumara. I ja portem 4 quilòmetres i ja estem just al peu de la serra i ara comencem un tram en el que anem a vorejar la serra fins a arribar a un lloc ja de pujada forta en el que entrarem dins de la mateixa serra. I mentre nosaltres seguim vorejant la serra, allà baix es pot veure el poble de Fontanars. Hem guanyat prou altura, però això no és res per al que ha de vindre. I primera sendeta, per arribar a l'àrea recreativa del Moro. I seguim per la sendeta i estem arribant ja a l'àrea recreativa des d'on cruzarem la carretera del Port del Moro. Si la podeu veure, l'àrea recreativa del barranc de Pérez. I ara cruzem i tornem a senda. I continuem per zona tècnica, una senda de pujades, baixades amb aigua, augmenta una miqueta la dificultat i estem acostant-nos en el que crec que és el punt més difícil del dia. La pujada ja a la zona més alta del recorregut en el que estarem prop de 1.000 metres d'altura. Portem 7 quilòmetres i mig i entrem en un dels punts clau d'esta marxa. L'inici de la senda que ens porta a la caseta
a la caseta dels guardes i en el que és super complicat no fer peu, i més avui que anem sobre prou pedra i la pedra està banyada. Doncs esta senda jo crec que és el tram més dur del recorregut. Així dalt, mireu, allà dalt tenim la casa forestal del Moro i s'ha de pujar tota esta senda que es veu per el barranc, peu a terra, i a més amb el pendent que hi ha, les pedres que hi ha, i també avui que està plovent, amb la pedra banyada, pràcticament per a mi impossible pujar. S'ha de tindre molta tècnica, s'ha de tindre molta força per a poder pujar per així sense fer peu a terra. Però bé, ara el tram de senda que queda ja és molt més suau, ja és molt més ciclable, i després ja entrem en pista forestal i ja estarem dalt en la replana del Moro. Continuem! I com us dia, esta zona de senda molt més fàcil, molta menys pendent, molt més ciclable, però això sí, molta aigua, molta humitat, i avui està costant més al no estar el terreny sec, la pedra molt banyada, i s'ha d'anar molt en compte, sobretot en les baixades, perquè s'esbara molt. Doncs bé, acabem sent així i entrem en la pista de la replana del Moro. Temps per a recuperar, perquè hi ha d'haver una miqueta de baixada. Així que toca recuperar forces perquè segurament ha sigut, si no el tros més dur, sí un dels més durs de tota la marxa. I quilòmetre 10 i entrem en el segon sender del dia. En este cas, baixada que ens portarà fins a la font de Gamellons, bueno, la font, a la casa de Gamellons. I tram ara molt més suau d'esta senda, que és prou llarga i que ja estem acabant, ja estem arribant a la casa forestal de Gamellons. Doncs bé, així la tenim, la casa forestal de Gamellons. Quilòmetre 13 i mig. I ara ens toca una miqueta de pista per a recuperar forces. I arribem ara a la caseta dels caçadors i en pocs metres ens desviem i comença port, Ara gira a la dreta i
i comencem la pujada a l'alt de les Moles. En condicions normals, sobre 10-11 minutets de pujada i amb bones pendents. I ja estem dalt de les Moles. Ha vingut aquesta pujada per entrar en calor perquè continua plovent i a més així dalt fa més vent. I a punt d'entrar en una bona senda, i acabem un altre tram de senda i ara entrem en la pista de la Replana. Tram per a rodar una miqueta, però que pica cap amunt i d'ací uns pocs quilòmetres ens trobarem amb unes rampes molt exigents. Quilòmetre 21 i estem ara en una zona de formigó en què la rampa supera el 15%. Esta zona és dura. I acabant esta zona de formigó arribem al depòsit d'aigua contra incendis forestals. Esperem i desitgem que no s'hagi d'utilitzar mai. I quilòmetre 23 ha parat de ploure, seguim per la pista de la Replana i a l'esquerra podem veure la serra conforme està després de l'incendi de Beixama de fa uns anys, mentre que a la dreta el pinar de la mateixa serra de la Replana, que és un paisatge totalment diferent. Quilòmetre pràcticament 25 i hem deixat ja la pista de la Replana i ens clavem en el cor d'esta serra de la Replana. I arribant a l'Albert de Rita, eixida de l'Albert de Rita per senda i part tècnica ara, prou dependent i així toca força i sobretot tècnica. I rodant ara pel mateix mig de la serra de la Replana. Esta zona no havia passat mai, mira que he fet bici de muntanya per esta serra, però per així no havia passat mai, és la primera vegada que passa així, que tot i que la pista pareix que estiga molt bé, sobretot en la baixada, anem amb una miqueta de precaució. I zona era de pista molt més botosa, molta més pedra, molta més terra que se pega, anem soltant fang sense parar. I forta baixada, ara, amb tranquil·litat. Quilòmetre 28 ja, hem acabat la baixada
que hem canviat de pista, ara per una pista molt més dolça, molt millor, i en poc de temps comencem la pujada una altra vegada per senda. Ara veurem com va. I tram ara de senda, el que crec que ens portarà, si no m'equivoqué, a la Font de la Duenya. En este tram anem per dins de senda, però estem en el fons del barranc, totalment en el fons del barranc. I així a la dreta tenim el desvio que ens va portar a la Font de la Duenya. A tope, amunt. I arribant ja a la Font de la Duenya, el trosset este de Sènica, prou tècnic, i vam bé reconèixer-lo perquè hem fet alguns errors, així és que ja el sabem per al dia de la marxa. I així està la Font de la Duenya. Volteta i seguim. Doncs acabem d'eixir de la pista que ens duia a la Font de la Duenya i ara així hem tancat un bucle. Allà davant podeu veure la senda que entra cap a la casa de Camellons, i ara nosaltres tornem per esta pista cap amunt i després ja tenim terreny favorable fins a Fontanars. Ens queden aproximadament 7 quilòmetres i ara ja el terreny pràcticament serà pla i de baixada, amb excepció d'esta pujada fins a trobar una senda que tindrem a mà dreta. Ens desviem ja ara a la dreta per agafar la senda que ens portarà ja cap avall. Últims quilòmetres. Bueno, y acabem así esta senda de baixada que menuda trampa, Buah, estuvo brutal. Super tècnica. En alguns punts, si no tens molta tècnica, has de baixar de l'exercici. Bueno, continuem, ja no mos queda res. I ara ja en senda de tornada, Esta senda l'havíem fet als primers quilòmetres de pujada i ara de baixada. També us he de dir que es fa molt millor de baixar que de pujada. Quilòmetre ja 35, no queda ja res, estem a Fontanars, una senda, estem ja baixant. I baixada a tope, màxima velocitat del dia. Acabant ja. I entrem ara a les cases de Vidal, estem al costat de Fontanars.
pujada. I entrant ja en Fontanars amb molt millor oratge que quan havíem eixit. Us vaig a fer el final complet, Estem entrant ja pels carrers de Fontanars. I ara gira a la dreta. Carrer principal. I ja estem. Final. Acabem així el vídeo d'avui, després de la pluja i tot el fred que he tingut aquest matí. He preferit vindre ràpid a casa i canviar-me i acabar el vídeo amb 4 idees sobre aquest reconeixement de la marxa que hem fet avui. La primera, recorregut dur, recorregut espectacular, recorregut tècnic. Sobretot al principi, la primera pujada per senda que arribem a la casa forestal del Moro, un tram en el que segurament n'hi ha que fer peu a terra, es necessita molta força i molta tècnica per a fer-lo bé. I després destacaria sobretot també la senda final de baixada des de la replana del Moro fins ja el peu de la serra. Una senda que la veritat és que és super complicada en molts trams. A més avui amb la pluja, amb la pedra banyada que n'hi ha molta, amb les arrels dels arbres que també n'hi ha banyades, es esbarava moltíssim i en alguns moments hem hagut de fer peu a terra. Això sí, sense dubte serà una marxa molt bonica perquè estic segur que tota la gent de Fontanars la prepara amb tot el carinyo del món. Esperem també tindre molt millor oratge del que hem tingut avui, que almenys no ploga, que faci una bona temperatura i d'esta manera poder gaudir-la i fer-la el millor possible. Per cert, he tardat en fer el reconeixement 2 hores i 50 minuts. Un temps en el que no he anat tampoc massa ràpid, massa forçat. Podríeu deixar en comentaris a veure si encerteu quin serà el temps que faré en el dia de la marxa i d'esta manera, quan vos faci el vídeo de la marxa, vos ho pose i a veure si ho he encertat. No oblideu subscriure-vos al canal i donar-li al like si us agrada el vídeo. Fins al proper vídeo!